Bon vespre a tothom i benvinguts en aquesta xerrada de la història de Serenal a través de la toponímia, a través del càrrec d'en Dídac Martorell. En Dídac Martorell Paquier va néixer el 3 de febrer de 1993 a les Meravelles. Als 20 anys, mentre cursa el grau de Llengua i Literatura Catalanes a la UIP, s'interessa per la història de Serenal i comença a investigar-la mitjançant un procés de recerca bibliogràfica, d'hemeroteca, arxivística i també en la memòria oral. Aquesta tasca l'ha anat desenvolupant fins ara, 7 anys després. Els estudis que ha publicat s'emmarquen sobretot en l'onomàstica, la cultura popular i tradicional i la història local. Dels 15 que ha redactat, 11 estan relacionats directament amb Serenal. Per això el 2018 va ser el 32è pregoner de Serenal, el més jove de tots ells, en l'estudi Margarita Leclerc i la revista Concepción Arenal, José Ruiz Rodríguez i Serenal, 1927-1931. A l'àmbit acadèmic també s'ha centrat a l'estudi de la comarca. El treball final de grau el dedicà al cançoner de Pau Rander, estudi i contextualització, que a més d'estudiar el recull de gloses de Pau de Bonança, parlar de la seva història de vida, dels pares i dels padrins, com a exemple de la migració de Llumajorers a Son Sunyer, de la repressió durant la Guerra Civil i l'adaptació a la revolució turística dels pagesos d'Espil·lerí. Actualment cursa el màster en Llengua i Literatura Catalanes, Coneixement i Anàlisi Crítica del Patrimoni Immaterial. El seu treball final de màster, en curs, és sobre el corpus d'antropònims de Serenal i Son Sunyer, que consisteix en un estudi lingüístic històric dels prop de 700 malnoms que té recopilats. Tasca que complementarà amb el mapa georreferenciat de la toponímia de Serenal i Son Sunyer, en tots els noms dels horts, fonts, pedreres, topònims desapareguts i la toponímia urbana de les Cadenes i les Meravelles. En aquest sentit, va participar en l'assessorament toponímic de canvi de nom de parades de bus de l'MT del desembre de 2019. En el camp de l'activisme cultural, és membre fundador i president de l'Associació per a l'Estudi i Promoció de la Llengua i la Cultura Occitanes a Mallorca, OC Mallorca, en la qual ha participat en l'organització de concerts, ballades, tallers de ball i xerrades entorn de l'Occità i Occitània. També és membre del col·lectiu veïnal Estima Serenal i forma part de la colla i associació dels Xeremies d'Esprat, amb la qual ha participat com a fabioler a les festes de Serenal, les Cadenes, Espil·lerí, les Meravelles o Can Pastilla. En el camp de la cultura popular i tradicional, a més de Xeremier, en destacam el projecte del dimoni de les Arenes i la recuperació de les corregudes de joies a Serenal i Espil·lerí. També és recuperador de la memòria de les dones trencadores de Marès i organitzador de successius homenatges a les trencadores que s'han fet a les Cadenes. En aquest sentit, té intenció de fer la tesi doctoral sobre Serenal i els trencadors de Marès des de l'òptica de l'antropologia, la història i la filologia. Tasca que es complementarà en l'estudi en marxa sobre la memòria oral de la Guerra Civil a Serenal, Espil·lerí i les Cadenes. Si no record malament, a les jornades d'estudis locals en el mes de març me va demanar si podia fer alguna cosa a les festes de Serenal i aquí som a unes festes totalment atípiques, però que tenim aquell lloc amb aquest espai a la fresca que el tens pràcticament ple per tu i que aquí són tot per tu, així que endavant. Moltes gràcies per la convidada i haver cregut en jo, en el meu projecte, que bé, fa tot just 7 anys que vaig començar com una anècdota de voler conèixer les terres que tropitjava, realment. Jo no sabia res, jo pensava que tot començava amb el turisme i perquè era el que veia. Tenia un hotel davant casa nostra, un altre al costat, un altre darrere. Aleshores, què hi pot haver abans de tot això? I avui us en parlaré a través dels topònims, que és allò que més m'ha cridat l'atenció com a filòleg, perquè així vaig començar, tot i que al final he arribat a moltes maneres d'entendre tot aquest món. L'imatge es veu poc, no veureu pràcticament res, us la descriuré una mica, d'acord? Era per acompanyar, no és obligatori. Començam. La meva conferència estarà dividida en 3 apartats: Serenal, els barris i pobles de Serenal i Platja de Palma. 3 nexos històrics diferents i la geografia entesa de 3 maneres diferents. Aleshores, Serenal.
La primera referència escrita que tenim data de l'època prèvia a la conquesta catalana de 1229 i es tracta de la crònica anònima de la incursió pisano-catalana del 1114, el Liber Maiolicinus. Sí. Hi havia un pinar on s'estenia un ample arenal que distava 6 milles, arenal, més o menys de les murades de Mallorca, de la banda on Tità es dirigeix al cel amb el seu carro, un pantà, pot sonar, i l'ample mar amb la seva aigua el tanquen per dos costats i només el llevant i el ponent donen un pat sec a qui es dirigeix als camps boscosos. Tot això era pinar. Primer de tot, explicar una cosa que de vegades és poc coneguda, ho coneixem els filòlegs perquè és la nostra tasca, però es coneix poc. Tota la documentació escrita, tota, fins al segle XX, els topònims sempre són en article literari. Per tant, trobarem la Pobla, l'Arenal, tot això és la tradició mallorquina, això s'ha de donar a conèixer. Per tant, tot allò que trobem a l'edat mitjana serà sempre dit així i és perfectament la nostra tradició. Primer de tot, les antigues possessions es dividien en rafals i alqueries. Això supos que heu sentit parlar. L'alqueria blanca, el rafal vell, per exemple. Aleshores, a partir del segle XVI, això canvia i hi ha una partícula que es diu son. Son vol dir so d'en, això d'en, can, casa d'en, son, això d'en. Aleshores, son Sunyer, son de Lavau, son Verí, seran els noms, però antigament el rafal de Joan Sunyer, l'alqueria del Jueu, torrent dels Jueus, son de Lavau, i son Verià, no sé si rafal alqueria, però vaja, és això. Sabem que el 1516 hi havia un rafal que pertanyia a Joan Sunyer, ja n'hem parlat. Aquest Joan Sunyer es repetirà familiarment durant els segles. Amb el mapa de Cardenal Despuig de l'any 1785, que és el que tenim aquí, jo el descriuré, es veu Arenal, tota la platja, i a damunt hi ha Son Oms, Torre Redona, que seria Can Pastilla, Son Sunyer, Prat, el Prat, i Campofranco Marquès, el marquès de Campofranco, que seria el propietari de Son Sunyer quan ja no era de la família dels Sunyer. L'any 1773, Tomàs López publica un mapa de Mallorca i Cabrera, el qual identifica l'Arenal com a plaja, amb G, plaga, però s'ha de pronunciar plaja, la pronúncia medieval, plaja de Son Sunyer, vendria a ser Son Sunyer. És això d'aquí, però vaja, no es veu. En altres mapes apareix com l'Arenal del Sur, l'any 1786, i també l'any 1851, i també és el nom que l'arxiduc Lluís Salvador li dona a la nostra zona quan fa el seu dia Balearen. Son Sunyer hem de saber que era la possessió de Palma la més extensa de totes. De totes les possessions de Palma era la més extensa. Aleshores ha tingut moltes parcel·lacions. Pertanyia a la parròquia de Santa Eulària i formava un latifundi conjuntament amb Son Oms. El 1817, Son Oms, que ara és un estable de cotxes i una benzinera, el 1817 era de 2.500 quarterades i a final de segle n'eren unes 2.000. Confrontàvem el camí de Llumajor, al nord, en Saranjassa, a l'est també en Saranjassa, Son Monjo, Sa Cova, Cana Morlana, Son de Lavau, que confrontaven Son Verí de Baix, i al sud en la mar, i a l'oest en Sa Torre Redona i Son Oms, que confrontaven Son Mosson. Són espipallades dels noms perquè es comencin a sonar. Son Sunyer és al nord d'Espil·lerí, si qualcú no ho ubica, al nord del camí de muntanya. Les grans particions de la primitiva possessió eren les següents, de Son Sunyer. Els tancats prims, Son Prim és tancat prim, si ho coneixeu una mica, unes grans possessions que encara hi són. El Clot dels Porcs, també va esdevenir una finca. Què més? La tanca dels Amalers, la manter de les Barraques, el camí de les Barraques, el Camp Franc, n'hem parlat, la tanca de la Vinya, el Camp de Saujub, les arenes de dalt i les arenes de baix, un nom molt interessant, vendria a ser el que era Espil·lerí. La meva teoria no se sap exactament, però aquella zona eren les arenes, era just al nord del Pinar de Son Sunyer, que seria Sarnal. Podria continuar Serral d'Esberro, que encara és una finca, Sabela, Sort Vell, Sort Nou, etc. Tot això eren unes 600 quarterades, el que era el Pinar de Son Sunyer. Sí? Seguim. Aquí crec que aquesta es veu més. Sí, se comença a veure ara. Això és del segle XVI. Aleshores trobaríem Arenal,
Poet, que ara en parlarem, Poet, Font Manancial i Cova de la Gata i Illa de la Galera, de Joan Vinimelis, de la història de Mallorca, la primera de totes. Després tenim aquest altre mapa, on hi tenim Pouet, Sant Jordi, Galera, cap enderrocat, Arenal no existeix. Però fixeu-vos-hi, Arenal no, però sí Pouet, aquí amb una U. Aquí tenim un altre mapa, del 1720, Povet, i aquesta V és una V, perquè els altres topònims amb una U apareixen amb una U. Llumajor, aquí apareix amb una U. Cap enderrocat, Regana, Galera, no és Arenal, aquesta és del 1680, però és una còpia, realment, és exactament igual. La diferència és que aquí diu Pouet i l'anterior Povet. D'acord. Bé, podem continuar. A la Guerra de Successió de 1700, que va acabar aquí a Mallorca l'any 1715, Felip V, per donar el marquès que era de llinatge Roten, li va donar el marquesat de Campofranco, i a partir d'aquí, com a premi perquè va ser un dels pocs botifarres que van donar suport a les tropes felipistes, és a dir, els que ocuparen Mallorca i van fer l'ocupació. Aleshores, en premi, perquè van guanyar, a partir d'aquí tenim tots els Borbons que coneixem, va esdevenir aquest marquesat de Campofranco. Quin és el tema que jo no he arribat a saber? Si aquest Campofranco és un nom que ja es dona en castellà o si s'ha dit mai popularment Campfranc, perquè les terres es deien del Campfranc o Campofranco, no ho sabem. Jo crec que més aviat sempre s'ha dit en castellà i sempre ha estat un títol nobiliari i no el nom de la terra. Passam el camí de muntanya de la Torre, de Llumajor, la Torre, Esteix. Si es veu una mica, això seria la Torre, això seria Esteix, passa per tot aquí. Quins llocs tenim aquí? El carrer de la Marineta, tenim el camí de muntanya, d'Espilderí, tot això eren trams. Per què ho dic això? Hi tenim un pou aquí, tot el tema del Pouet, que n'hem parlat. El Pouet està documentadíssim des de fa molt de segles, documentadíssim, no només per mapes sinó per textos. Aquest Pouet era un pou per abeurar a les bísties quan passaven per allà, perquè no hi havia absolutament res entre Llumajor, entre la Marina i ja Palma, o les terres Sant Jordi, era l'única cosa, hi havia aquest pou i s'aturaven per abeurar. D'acord. Bé, votaré perquè si no serà massa llarg. El Pouet. La primera documentació que tenim és de 1463, que prohibeix banyar lli i cànyom, banyar no, m'he equivocat, bé, a les aigües del dit pou, sota pena de 10 lliures, i que consisteix en la referència més antiga. Sí, a instància dels qui han dret d'empriu e de beurar llurs bestiars en lo Pouet, en bu, l'aigua que està al cap de l'Arenal, la punta, de l'alqueria del jueu e de cap o cort, vos deim emanam sots pena de 10 lliures, etc. Tenim documentat el topònim des de 1463 fins 1773, després ja no. Molt important aquesta dada, perquè hi ha hagut una sèrie de mites sobre l'ubicació del Pouet, com és aquest d'aquí. Notaré. L'evolució del topònim. Tenim el Pouet com a pou, aparició com a topònim major, segle XV. El topònim gira al voltant del pou, de tal manera que apareixen documents relatius a la funció del lloc de pas a la transhumància. Llatí, il loco de l'Arenal prope la poet del Pujol, això ja és en català, Pujol, on som aquí? Som un Pujol, Pouet del Pujol, etc. El Pouet com a guarda costera, màxim esplendor com a topònim major, segle XVI. El topònim pren especial rellevància i apareixerà en molt de document d'aquest segle, la majoria dels que tenim, com a nom propi d'una guarda costera litoral. El lloc esdevé un punt estratègic defensiu de la costa per a la vila de Llumajor. El centre del nom ja no gira, per tant, al voltant de la funció del pou. Per tant, el topònim és de tanta importància que l'Arenal, conegut també en l'especificador de Son Sunyer, en aquella època, és anomenat el 1585 pel virrei Lluís Vic com a playa, castellà és el text, playa del Pouet. Yo volví por la marina visitando la playa del Pouet, donde tracé una torrecilla.
m'acostaré una mica més. Sí, però hem de continuar. La desfeta de la guarda costera, reconversió gradual en topònim menor, segle XVII. Una vegada Joan Vinimelis planifica l'estratègia militar de defensa de la costa i dona especial importància a les torres de defensa, en bon punt les incursions pirates cessen. La guarda, que tot i les ordres del virrei Vic no arriba a tenir cap torre, important, tenir la torre del cap enderrocat, deixa de tenir importància. Ens falten documents dels segles XVII i XVIII i bona part del XIX, però entenem que per manca d'esments en els documents, treballats per González de Chaves i Segura Salado, van estudiar les torres, la guàrdia deixà de tenir pes probablement el segle XVII i la torre del cap enderrocat i el posterior fortí emprengueren pràcticament el relleu. D'aquesta manera el topònim torna als seus orígens de denominació del pou. És quan es deuen formar els especificadors d'en Vaquer o dels jueus. Bé, qui no hagi llegit res sobre la història serenal li vendrà tot això de nou, però hi ha hagut un mite sobre anomenar aquest pouet d'en Vaquer que molta de gent s'ho ha arribat a pensar, i jo tinc la teoria que si aquest pouet d'en Vaquer existia era un altre. Important, l'arxiduc no esmenta el pouet en la descripció de l'abadia de l'Arenal, per tant ens corrobora que el pouet en aquella època, al segle XIX, ja no funcionava com a topònim important si és que el pou encara existia. Quan es crea el mite del pouet d'en Vaquer? L'any 1896, és l'única referència antiga que tenim, i a partir d'aquí n'hi haurà més, com amb aquest nom. L'amo Antoni Desfont, Antoni García i Vidal, va escriure l'Heraldo de Baleares quan demanava una església per Serenal, titulat La construcción de una capilla en el caserío del Arenal del término de Llummayor, deia: nadie hubiera soñado hace ahora 20 años que en este extremo del Arenal tuviese que alzarse un templo un día no lejano. Algo angosta es en verdad la faja de nuestro territorio que linda con la hermosa playa del Arenal. Este rincón de la incomparable bahía, límite de nuestro municipal distrito, no se llamó antiguamente el Arenal sino el Pouet d'en Vaquer, viniéndole tal denominación por la existencia de un pozo cercano a la playa, de cuya agua se surtían los antiguos teleyers, y creyendo los firmantes interpretar las aspiraciones del pueblo por lo que al fomento del caserío del Arenal se refiere. Parla en passat. 1896 parla del Pouet en passat. Aleshores, l'any 1908, quan es vol dividir Palma i Llumajor, no se sabia on era la línia i volien fer els dos ajuntaments. Què fa l'Ajuntament de Llumajor? Del llibre d'actes de l'any 1908. Resultaba de suma importancia el averiguar el sitio en que estaba un pozo que se llamó d'en Vaquer, cuyo dato es posible que se encuentre en el archivo de este municipio. Nunca más se supo, no s'ha trobat aquest arxiu, si és que existia mai. Aleshores, tots els historiadors que han parlat després, començant per Bartomeu Fontobrador, que és el que recupera la idea del pouet, surt aquesta imatge, la publica Nofre Llinàs l'any 96, surt aquesta fotografia, la publica Tomeu Esbert, clar, no es veu, l'any 20, Cosme Aguiló l'any 96, quan fa la toponímia de la costa de Llumajor, li expliquen d'un pou que hi havia al torrent dels jueus. Aleshores, tot això eren pous per abeurar, però aquests pous mai podrien ser aquell pouet, perquè al segle XIX no tenim ja referències ni el pouet d'en Vaquer, abans de 1896, ni de cap altre pouet, com a topònim importantíssim que era. Per tant, va desaparèixer, seguríssim. Passam a la segona part de la conferència. Bé, això es veu més d'aquella manera. Bé, per part de la galera es documenta per primera vegada l'any 1595 a la història de Vinimelis, important. I ja amb aquest nom no se sap d'on ve això de la galera, però s'ha de dir que en tot el nostre domini lingüístic hi ha més topònims que es diuen la galera. Important. Els barris i pobles de Can Pastilla fins a Sant Verí. Quan es parcel·len les possessions, això se diu establir una possessió. Es creen els establits i els que s'hi estableixen són els establidors. Per això a moltes possessions hi ha el camí dels establidors. En castellà en parla durant la literatura del segle XIX, parla de caseríos. En català n'han de dir llogarets, sinònim exacte. Caserius seria una traducció literal i recomano que no es faci servir. Es parcel·la. L'any 1905, que abans m'ho he votat, es parcel·la Tot Son Sunyer. Aleshores,
A partir d'aquí es parcel·la tot això, els tancats prims, serral de berros, got d'esporcs, però Espinar de Son Sunyer no és fins l'any 1913. En Gaspar Bennassa, l'arquitecte municipal de Palma, fa aquest mapa d'aquí. Aleshores, espereu. Si es veurà. Aquí tenim don Pedro Bosch, Pere Bosch, és el propietari de les Fontanelles, aquí compra unes quantes parts. Això és el camí de la Síquia, sí? Torrent de Sant Jordi. Francisco Pisano sé qui és, Damià Bennassa a sa germà. Ferran Alsamora, Fernando Alsamora, important, tot això, Meravelles i Sometimes, tot això d'aquí són altres horts, han estat horts, Julià Garau, Miquel Lledó, Grigori Carbonell, no sé qui són, Gaspar Bennassa, Antoni Camps, Toni Roca, Bartomeu Moner, topònim important, Camp Moner, Pere Garau, deu ser el Pere Garau famós del barri, no? L'enginyer, crec que va ser enginyer, arquitecte, no sé què va ser. Comunitat Franciscanos, Cas Frares, això exactament ho tenim actualment. Al final de la conferència veurem un mapa, si es pot veure bé, que es veu això actualment. Damià Montserrat, el més important de tots, fixeu-vos-hi, Damià Montserrat, aquí, després fa una permuta urbana franciscans, aquí i aquí. Què és tot això? Tot això són les cadenes. Sí? Camino Militar era de l'any 5, si ho duc bé, el van fer l'any 5 per connectar amb el fort d'Enderrocat. La part de Serenal de Palma, del nucli, i petites parcel·letes a la platja. Bé, tot això era el Pinar de Son Sunyer, encara que digui una part, l'altra part deu ser això d'aquí, no sé si veig el ratolí, sí, aquesta part d'aquí és aquest triangle que és bella vista. Jo crec que l'altra part ha de ser això i no pot ser una altra cosa. Seguim. Joan Catany Salvà, Gicató, mal nom, comprà tot això per 70.000 pessetes, de les quals 50.000 varen ser retengudes per la Societat del Crèdit Balear, Banc d'Escrèdit. Fruit d'una fallida econòmica del propietari, el crèdit es quedà finalment el terreny i en feu la parcel·lació l'any 1913. Si no hi hagués hagut aquesta fallida, no tindríem les meravelles, se diria una altra cosa, per exemple. Aquesta parcel·lació, això n'hem parlat dels propietaris, què tindríem aquí? La Ribera, Sometimes, les Meravelles, Camp Moner, conegut ara com a Megapark, el Golf i tot això que hi ha per aquí, Sant Francisco, etc. Aquí no ha tingut mai nom, excepte Montemar, que és una petita urbanització, i Serenal. Del nord, tots els horts de Son Sunyer, Espitleria. Més o menys l'autopista pega per aquí, pega per aquí dalt, és molt allà mateix. Son de Lavau, es parcel·la a mitjan segle XIX. La Marineta de Son de Lavau és allò que se fa la parcel·lació. Què és la Marineta? El carrer de la Marineta. La zona, carrer de la Marineta. És aquí. Can Alegria, l'hort de Can Alegria és un establit de Son de Lavau. Què és Can Alegria? El llit del torrent dels Jueus, per la part entre el torrent i el pont de la carretera militar, allà era un hort. I les cases encara queden a un costat. Això és Can Alegria. Ve d'aquí. Per tant, és dels primers pobladors de Serenal, els Alegria. Cardell de llinatge. Aquí en Pau, Can Alegria està documentada des de 1914. Son Verí de Baix, Son Verí, era la part de Son Verí de Baix, o de Sallapassa, també conegut, els establits començaren l'any 1867-1868. El Bocinet d'Arenal i zona d'interior eren les parcel·les d'Esporrassà, és més on manco on som ara, més cap arrere, on hi havia l'església i tot això. Aquí ja no devia ser, això devia ser Sort de Son Verí, perquè aquí darrere tenim les cases a la rotonda, que és Sort de Son Verí, i la Marineta d'Escapellà, que és tota la part del Mollet, allà on hi ha el club nàutic, etc. Noms que han quedat. Marinetes, què eren les marinetes? Les partions de la mà, les marines de les possessions. Bé, Bartomeu Fontobrador documenta la primera construcció estiuenca, la Marina de Son Verí, que la va fer Nicolau Taverner Saldà l'any 1872. A partir d'aquí ja hi ha cases. Un parell d'any després, l'any 67, és quan es fa la parcel·lació. Can Pastilla. Bé, aquí no sé si teníem... mireu, el pont del torrent dels Jueus, el tren, Can Alegria. I aquí no es veu, però això és el nord. Sí? La parcel·lació, això seria la Marineta de Son Verí. Això
això d'aquí, veus aquí que seria l'entrada del torrent del Saluet, aquí hi hauria Can Sant Joanès, el Sant Grauet, etc. Estació ferrocarril, veus? Iglesia, veus? El Port Ressade no la tenc. Què és això d'aquí? Una foto molt dels anys 20, ja m'encanta. Surten uns estiuetjants, any 20, està claríssim per com vesteix aquesta dona. Què tenim aquí? Qualcú ho sap? Això és Can Pastilla. Això és les vies del trenet. Va haver un tramvia del 21 al 41. I això d'aquí, Residència Oasis. Vos sona? D'acord, però en aquella època no. Era hotel, balneari, plage. Era com una mescla entre català i francès. Va posar el Bartomeu Riutort, el parcel·lador de Can Pastilla, l'establidor de Can Pastilla, i després ho va comprar els del Samora. Vos sona de Can el Samora, que n'hem parlat. Totes aquestes famílies s'han estudiat molt poc i s'hauria d'estudiar perquè varen fer de tot. El Riutort i el Samora participen de la creació del trenet. Llorenç Roses, propietari de Sant Verí, era el propietari de les cotxeres del trenet aquí baix, etc. Can Pastilla. Can Pastilla ve de la possessió de la Torre Rodona. Sí? Ja l'any 1884, a l'Ignorància, vaig trobar un fragment que és interessant per l'Arnau, perquè clar, nosaltres tenim una idea fixada de què és Serenal i que és el nostre entorn més proper. Sí? Tenim una idea, no? Va d'aquí a aquí, i jo penso que d'aquí a aquí, i ningú exactament sap, i això ha passat sempre. Aleshores, el 1884 hi ha un article a l'Ignorància que es diu Un llogaret nou, es refereix a Escoll d'en Rabassa, 1884. Primeres parcel·lacions de Serenal acabaven de passar, per tant, molt proper. Les possessions del terme d'aquest llogaret són Son Sunyer i Son Sant Joan, plenes de pins, d'Escoll d'en Rabassa, la Torre Redona plena de mitjans, per tant ja hi havia trencadors de marès. I Son Gaiar, Son Mossón, Son Banya, Son Llebre i Son Metge, tot això avui en dia es considera Escoll d'en Rabassa. I diu que no són molt fortes en sanitats i han menester posar en quarantena. A Son Banya hi havia un botxà, que es deia, un botxà era com un prat, un petit prat, i allà els moscars feien malalties pelúdiques, etc. La Torre Redona es documenta al segle XVII i aquí pertanyia Joan Sunyer. Canviar de propietaris fins que Bartomeu Riutort va comprar al segle XX. Què més poden dir de la Torre Redona per no estendre'ns més? Parlem d'això. Què poden dir? Que d'aquí hi va haver una taverna, la taverna d'en Pastilla, i aquesta taverna dona nom a Can Pastilla. Això se n'ha parlat molt. Què és el que no s'ha parlat? Qui era aquest Pastilla? Pere Galiana, que ha vengut aquí avui, un bon historiador i amic meu, va documentar un dels primers pastilles que hi havia, propietari de l'establiment, que era Josep Joan Parelló. Què passa? Que Josep Joan Parelló no és el llinatge Guasp, que són els Guasp, malnom Pastilla, que es varen establir a Serenal a final del segle XIX. Aleshores, aquests Guasp, que tenen a veure amb ell, que tenen a veure la taverna, això és una cosa que s'ha de resoldre. Fa poc que vaig dir, no és el mateix, no són els mateixos Pastilla. Però sabem que els Guasp venien d'Escoll d'en Rabassa, per tant, qualque cosa té a veure. Per què Pastilla? Per les pastilles de contraband, que es venien allà, venien pastilles. Contraband, el tabac, que es venien pastilles. Bartomeu Riutort del segle XX ho parcel·la amb el nom de Sant Antonio de la Playa, no, que ha quedat a l'associació de veïnats i poca cosa més. Què més? A les pescades, bé, és un relat de l'Ignorància de 1879, parla això, el sol sortint ja el troben escarnatge d'un pescador, pobre. En 4 bots és a Serenal, important, Serenal, què és Serenal? A partir d'allà ja és Serenal, Can Pastilla ja és Serenal. I abans de triar pesquera no es descuida d'anar a omplir la castanya a la taverna de la Torre Redona. Aleshores, Can Pastilla, la Torre Redona. No? Després tenim això, que ho vaig trobar ahir, per casualitat, no cercava les meves investigacions i vaig trobar això. Llegim. Un motorista estranyat mos demana com així no assistirem a la inauguració de l'hotel balneari del senyor Riutort a Can Pastilla, l'any 22. I nosaltres li contestam, no assistirem a tal inauguració perquè no mos convidaren primerament i com que el senyor Riutort ja sap que és foc i fum, no menja, foc i fum és el diari,
no menja de gorra, s'excusa d'invitar-nos i, a més, com que nosaltres preferim lo ben conegut o donar-lo a conèixer, quan volen pegar una penjada i respirar els aires de serenal, anam con dinero cantante o contante i sonante en el restaurant Terminus, on don Francisco Berga hi té un esplèndid servici a salcans de totes les fortunes. Estem entesos? Can Berga, Hotel Terminus, és a la part de Llumajor. Aleshores, tot això era considerat serenal i ho hem d'entendre d'aquesta manera al segle XIX. Després ha passat el que ha passat, però tot això era serenal. Per tant, si volem anar a un hotel de serenal, poden triar Hotel Balneari del senyor Riutort o Hotel Terminus. Però aquí diu serenal, no? Passem les Fontanelles. Bé, tenim aquí Can Pastilla. Mostrarem unes quantes, es veu un poc així, mostrarem unes quantes d'aquestes imatges de l'any 61 d'un vol. Aquesta es veu aquí a Can Pastilla, l'any 61, i les veurem això crec que era Can Mitjunça, crec que es deia, ser primer embullat. I això d'aquí, què és això d'aquí? Clar, no es veu. És la possessió de les Fontanelles, les cases. Per tant, tenim les Fontanelles com a possessió. Tenim aquí un mapa, plano de los prados de Son Sunyer, Son Om, Son Sant Joan, propios de los marquès de Campofrancos, i tenien tot el redol. I aquí tenim, veus aquesta taca? Això són les Fontanelles, perquè les Fontanelles era una font d'aigua dolça, font manancial, recordeu Joan Benimelis, segle XVI, font manancial, font manantial, era això, era un brollador, un sortidor d'aigua. Aquí tenim el Prat, tot això és un prat, documentat des d'antic com prat com a estany blanc, perquè l'estany negre era més al nord, no sé exactament tot, no sé si era l'estany de Saranjassa, que n'hi havia un també, sí? Tot això Espinar, etc. De l'any 1791 és això. Què és això que tenim aquí? Es pot destriar. Veus això d'aquí? Camí de Can Alegria, Torrent de la Síquia. Sí, Què és tot això d'aquí? És el que avui en dia diríem això és les Fontanelles. Però és cert i no és cert. Això era l'estany blanc i això tots els vells que he entrevistat diuen Prat. Això era Prat. Hi havia Prat. Sí? I aquest també s'ha conegut com a Prat de Son Sunyer. Per l'ubicació. Aleshores, tenim tot això, que això són noms. Aquí dalt tenim són noms. Per tant, les Fontanelles s'han d'entendre com un establit de són noms, encara que era propietari de les mateixes famílies. Aquí tenim les cases i aquí hi havia la font. Aquí. I tot això era prat, que no van arribar a assecar. Però què passa? Que el prat segueix. Per tant, les Fontanelles és dins les Fontanelles, és a dir, dins la possessió, que era tot això. Per tant, tenim les Fontanelles, que són dins les Fontanelles, i el que deim les Fontanelles és dins, però també fora. Què és això d'aquí? Aquí tenim Cas Moré o Son Montserrat, d'aquí es parcel·la el propietari Montserrat, parcel·la i fa la Ribera. Cas Margalidà, veus que era un hort, les cases que hi havia un molí, etc. Cas Margalidà, la Ribera està fet dins Cas Margalidà realment, tot i que ho va comprar després en Montserrat, etc. Tenim les Fontanelles de l'any 61. Veus que aquí és tot negre, hi ha plantes, sorres se diuen aquestes plantes, i aquí ja unes salines, es van convertir en salines, veus la sal, les muntanyes, i aquí ja està tot parcel·lat l'any 61, ja hi ha cases. Arribam, bé, podríem dir de les fontetes, de les fonts, l'any 1595 en parla Joan Benimelis i diu: aquest principi de ribera e costa té començ d'un gran arenal a la llengua de l'aigua, allí romp una font d'aigua gran qui allà on neix allí es perd, una font. El nom de les Fontanelles el tenim documentat amb aquest nom, Fontanelles, des del mapa aquell dels marquesors de Campofranco el 1791. I quan desapareixen? Els anys 50-60. Les successives reformes a l'arena, de la carretera, tot això ja desapareixen. Nicolau Prats, l'any 1817, descriu el nostre paisatge. Diu: se halla un espacioso arenal que forma sus montezuelos de las arenas y conchitas que ha arrojado el mar en sus avenidas. Antes de entrar en él y a vista del predio La Torre Rodona, en la punta de la galera, se hallan las Fontanelles, así llamadas porque de en medio de las aguas salobres del mar se levantan unos chorros de agua dulce. En medio de las aguas.
L'Arxiduc de Lluís Salvador, ara explicaré això de Medieval West. L'Arxiduc de Lluís Salvador l'any 1984 diu: després del Pinar de Son Sunyer i Serenal del Sud, en direcció a Palma trobam ses Fontanelles, traducció catalana, no? Petita font de la vorera de la mà, la conducció d'aigua del Prat amb el molí d'Esprat, hi havia el molí, un dels primers molins de la dessecació del Prat de Sant Jordi, del qual no queda sinó la desballestada torre i 5 cases noves per a banyistes. En Tomeu Pedecer, d'Escoll d'en Rabassa, ens va comentar que a final dels anys 40, quan feia de carreter Camp Pastilla, hi havia una roca situada entre la carretera i la mà de la mida d'un cotxe on hi brollava un rotllet d'aigua completament dolça. El brollador era de devés un pam d'altura i un dit de gruixa i quan hi havia mal a mal l'aigua no brollava. Francisco Hernández Fornés ens aporta aquesta informació que connecta amb el que hem dit abans. Entre l'any 42 i 44 hi havia uns 4 o 5 brolladors dins la mà, a una zona sense roques a uns 15 o 20 metres de la costa, en una zona d'1,5 metres entre l'aigua i l'arena, d'on s'hi podia veure posant-hi la boca. Aquests sortidors es podien veure des que la pressió de l'aigua movia un pam l'arena cap en fora i cap endins. I ell hi anava per l'aigua i posava la boca i bevia d'aquesta aigua dolça dins l'aigua salada. Això m'ho va explicar. Bé, continuarem. Aquí tenim, que bé, ja es veu millor, el tramvia. Veus això d'aquí? Això és el pont. Això té un nom, Ponterró, perquè era un pont petit, però es coneix la zona com el Ponterró. I el mapa de Passarrius de l'any 56 ja surt Ponterró. El que ell posa Punterró, s'equivoca. Aleshores varen fer aquest pont pel tramvia. Ja tenim un altre topònim. Què és això d'aquí? Qualcú sap? Clar, és que no. És que així com es veu. Això d'aquí darrere, les Fontanelles, això d'aquí és la Ribera. Això és de l'any 66. Aleshores tenim aquest xalet encara hi és, per exemple. Talment. Etcètera. Veus que aquí comença tot? Molt bé. Aquí de Sa hi havia, no sé si és això, però aquí hi havia un bar que es deia Bar Espont. I era l'única construcció que hi havia. Veurem les fotografies antigues. Continuam. Bé, què hem de dir de la Ribera? Just en el nord de la Ribera hi ha un llogaret. Clar, com que no ha crescut tant com ha crescut tota la resta de coses de per aquí, perquè és a la rotonda de Son Oms, la rotonda de l'entrada de l'autopista, si us hi fixeu hi ha unes cases. Fixeu-vos, hi ha unes cases una darrere l'altra. Això es deia Can Alegria. No té a veure amb el Can Alegria d'aquí. És possible que sigui en família, però és un mal nom que es pot repetir. Alegria, no? Aleshores, aquest llogaret era llogaret i era dins Son Sunyer i surt a tots els mapes i surt, quan parles amb la gent encara ho coneix, la gent més gran, parlant de Can Alegria com aquella zona. I a més hi havia un cafè. Hi havia sort de Can Alegria, hi havia el cafè de Can Alegria, que la documentació el tenim com a Cafè del Río de la Plata. Per què? No ho sé. Després tenim Los Tamarindos, una petita urbanització dins la Ribera que ja no existeix. Després ho veurem un mapa. Arribam aquí, hem passat la Ribera, tenim Sometimes. Sí? Les Meravelles, Sometimes. Veus aquí? Hotel Cristina. Però si anem aquí, hi ha una cosa encara més interessant. Can Alsamora. Quan es va fer la parcel·lació l'any 13, Ferran Alsamora fa unes cases de pagesos i de senyors. No arrib a saber, ho he d'arribar a descobrir, si això són les cases de senyor i aquestes les dels pagesos, o són dues construccions diferents. En tot cas, això d'aquí, Can Alsamora, això d'aquí, Casa Dida, una caseta molt petita, i això d'aquí és l'extensió de l'urbanització de les Meravelles. Aquests carrers sense sortida que tenen una palmera, o tenien, són aquests. Aleshores tenim aquí que tot això de Can Alsamora, però es va fent trossos, fent bocins. Què en sabem de Sometimes? Que als anys 50 Josep Ignasi Mayol i Luis Bejarano Murga el compren per fer l'urbanització. Cal tenir una urbanització. Tenis. Si coneixeu Sometimes veureu que hi ha unes pistes abandonades, no? Eren les pistes del tenis de Sometimes. Tenien un garriguer, Rafael Rendé, encara és viu, germà de Pau de Bonança, el mal nom eren renders de família, Tomàs de llinatge,
i que va tenir un primer nom que es deia Pinomar. Encara hi ha un xalet, crec que no he posat la foto, hi ha un xalet que es diu Pinomar a Sometimes. Després que tenim bé les pronúncies Sometimes, Sometines, amb N, fixeu-vos-hi, perquè moltíssima de gent, quan més edat, diuen Sometines. La meva teoria, no ho sé, una interpretació que ve d'una paraula sometin, com sometent, m'ho invent, sometin, i es forma el plural. Per això es transforma en N, aquesta M. Sometimes, qualcú ho pot haver dit, però poca gent. Quines teories hi ha d'això? En tenim tres principals, però encara és un treball que tenim a mig fer. Hi havia una dona que li deien no Sometimes, a una caseta de la zona de la urbanització i que era l'amant d'un regidor que tenia allà, que anava allà a festejar. No ho crec, però és la teoria que Mascaró Passarrius li va explicar al professor Gabriel Bibiloni i ell ho va fer arribar. Mascaró Passarrius va fer tota la feina de toponímia, de l'estudi de toponímia de tot Mallorca. Segona, xalets de militars nord-americans destinats al Puny Major, que podien baixar poc el xalet i per això deien que anaven sometimes, Sometimes. Teoria popular. Totes són populars, La tercera teoria, la FIA, quina FIA? Perquè es parla de la FIA d'en Bejarano. Estudiava a Anglaterra i va posar el nom de la urbanització Sometimes. Per què? Perquè una teoria diu que li van dir quina és la primera paraula que trobaràs al diccionari anglès? Aquesta, i així ha quedat. Bé, una altra versió derivada és que un dia la filla de Luis Bejarano, en començar a xerrar, va dir Sometimes, i l'urbanitzador decidí posar aquest nom a l'urbanització. És possible que aquesta, per molt inverosímil que pareixi, tingui a veure amb la realitat, perquè fa poc que s'ha aconseguit tenir contacte amb la família de Luis Bejarano, que no viuen aquí, viuen a la península. Aleshores, jo he de parlar. La filla Cristina és viva, de l'Hotel Cristina, per això el nom d'Hotel Cristina, i el que va dir, en una primera conversació, no va ser jo, el que va dir és que Sometimes era el nom carinyós que li deia les filles, el pare, i d'aquí va passar el nom de l'urbanització. S'ha d'acabar de fer-hi voltes en tot això. Això ho va aconseguir Miquel Àngel Escanelles, no vaig ser jo. Quins topònims tenim? Bé, primer vegem això. Això és Can Alsamora. Sí? Veus? El molí era el més gros de tota la contrada, diuen, la torre. Què és això? Un hotel, Hotel Venus Playa, i aquest d'aquí encara no està fet, és l'any 66. No està fet, quin era? L'Hotel Luxor, no sé si el coneixeu. Aleshores aquí hi havia les cases. Arribam, bé, hi ha més topònims que els diré molt ràpid. El Serral, del Serral d'Esberro, és aquella casa tan grossa que hi ha a un turonet, això és un serral, que hi ha entre l'autopista i el camí no sé com es diu, de Samil, per mi que es diu, que ara el camí d'Espalmer. Sí, la coneixeu, que hi ha una caragolera, això és el Serral d'Esberro antigament. Els munts de Serena ho veurem després quan vegem un mapa de tot. Els munts, importantíssim, perquè Sometimes, abans de ser Sometimes, era els munts de Serena, els munts d'arena. Tres maneres de dir-ho. Per què? Perquè hi havia les dunes més grosses de tot Serenal. N'hi havia més, n'hi havia una davant la Porcíncula, però aquesta era la més grossa de totes. Cana Vidriera, topònim documentat de fa segles, perquè era una bassa d'aquestes d'Esprat, la bassa d'en Vidrier. Després passa a Cana Vidriera en femení, no sabem per què, perquè dins aquí de Cana Vidriera, també era conegut aquella bassa, Cana Vidriera, allà s'hi fa una casa, i aquesta casa hi viu, els que passen a viure allà els transformen en Vidriera de mal nom. Aleshores, un mal nom que era Vidrier passa a Vidriera i després passa a la família. Per tant, una persona que nomi Tomeu, nom Tomeu Vidriera, no Tomeu Vidrier, en aquest cas, va passar amb aquesta família. Na Tamarella o els Tamarells, ho veurem els mapes, perquè és important. La Fonteta d'en Capeller, això només m'ho ha contat Pau de Bonança. La Fonteta d'en Capeller era una font d'aigua dolça excavada en marès
pionera al garatge de l'Hotel Cristina. Per tant, anterior a l'Hotel Cristina hi havia la fonteta d'en Capeller. En Capeller és un mal nom de Son Sunyer, que hi ha gent que ho nom. Molt bé. Mestre Pau Muleta, a Llumajorers de Sant Gervasi Son Sunyer, parla d'aquests topònims i diu: Na Tamarella era de vora Bonanza, Ranxa Bonanza. Tenia aquest nom pels tamarells que hi havia. També hi havia una síquia on es feien peixos i altres animals de prat, que donava una bassa d'aigua dolça, una vidriera, on hi anaven a pescar. Just arran hi havia els munts d'arena, que es feien pel vent. Crec, si no he mal entès, que en aquest cementer hi ha unes coves on han trobat restes de fa uns quants milers d'anys. A Cana Vidriera les cases encara hi són. I encara hi ha aquestes coves. L'arxiduc diu: és molt vell el panorama que ens ofereixen el Pinar de Son Sunyer, en la platja de Segador de Blancor, els turons de Son Seguí, no sé on és, i les llunyanes muntanyes. A continuació trobam Serenal del Sud amb el Mont, que deus amunt, Mont Gros i el Mont Petit. És aquí, és això talment, perquè de fet m'han dit que eren dos, era un gros i un més petit. Les Fontanelles, petit manantial que brota a la vorera de mar. Bé, na Tamarella, el Bassa d'en Vidrier feia una aigua i feia una gola, i aquesta gola jo tenc la teoria que xapava els dos munts, feia com un torrent. Passam a aquesta urbanització d'aquí. Això és l'any 34, estrena l'urbanització. Aquesta la coneixeu, o tampoc. Ara hi ha molt d'hotels, com per tot aquí. Això és una iglesia en construcció d'un campanar. Sí? Les meravelles. Són les meravelles. Hotel Maravillas, dels primers hotels que hi va haver. Va durar anys, molt pocs, no crec ni que 10 anys, com a hotel. Per això ningú el coneix. Can Llebrers, Can Miquel Pellicer, l'urbanitzador, Villarromana, encara hi és, etc. Això era Can Martorell, Can Colacín. Colacín encara és viu, és un joier de Palma, Nicolau Pomar. El tenim l'any 61, les meravelles. Què hi tenim aquí? L'església, els xàlecs primers, Can Miquel Pellicer, Villarromana, que hem dit, Can Fiol, etc. Sí? Hotel Biarritz. Els hotels també són topònims, això ho hem d'entendre. Aleshores, d'on ve les meravelles? De l'hort de Can Alsamora. És una parcel·lació dels anys 30 de Can Alsamora. Aleshores ve un senyor del Principat de Catalunya, que nom Miquel Pellicer, i diu, un promotor d'obres, tenia un xalet molt gros a la cantonada davant el Coliseu, a la plaça de Toros, i és mestre d'obres. I vol fer tota aquesta urbanització. Què és aquesta urbanització? Us sona Ciutat Jardí? Us sona Ciutat Jardí? Què és una Ciutat Jardí? És un projecte d'urbanització per estiuetjar la gent que en té. Sí? Aleshores, les meravelles és exactament el mateix projecte, perquè és una urbanització preparada, de les primeres que van sorgir a Mallorca. Què vol dir preparada? Que té un tenis, després es repeteix a Sometimes, té un tenis, té casetes de bany, té un hotel, restaurant, merendero, ara ho veurem. I ho té tot preparat, té electricitat, hi havia electricitat a la fàbrica de les cadenes. Si veurem... No, crec que no l'he posat, justament. No l'he posat, però ho tenc aquí. Anunci de l'urbanització de les meravelles. La mejor urbanización de Baleares, entre Campastilla y el Arenal. Quien quiera gozar de las delicias estivales, acuda a comprar terrenos o chalets a la Playa de las Maravillas, nombre originario, en donde encontraréis luz eléctrica, agua límpida, bosque delicioso, iglesia en construcción, un hermoso hotel a todo confort, café, merendero, colmado, bar, tot això és el mateix, Hotel Maravillas. Casetas de baños, campos de tenis y sobre todo encontraréis la salud y colocaréis bien vuestro dinero. A comprar señores veraneantes, a comprar señores capitalistas, a comprar todo el mundo. Se dan toda clase de facilidades para el pago. Són les meravelles, meu barri. Com es diu la parròquia de les meravelles? Mira, si se poden pagar poc, es poden molta foto, perquè no són les coses de res. No és que l'altre no poden dir com molt guapos tots. Ara m'ho quedaria veure molta foto. Perfecte. Va passar a pagar tot. Ui. Està automat,
ara se posarà. Bé, jo continuaré. L'església és la parròquia de Sant Ferran. Coneixeu? Per què Sant Ferran? Sant Ferran al Samora, perquè era una època que els burgesos, anomenant mossons, deien mossons, la mossoneria era aquella gent que va fer dobbers, que no eren botifarres, per tant no els venia de família, i ho varen fer tot en gros. I per ostentar, què va passar? Que aquest senyor va tenir la idea, va dir Ferran Samora, sí, farem aquesta urbanització, però la parròquia, jo cediré la parròquia, el terreny perquè es faci, i la construeixen. Quan ja s'ha construït, quan s'estrena l'urbanització, què passa? Què es fa amb una iglesia? Com ho sap? S'ha de beneir la primera pedra. Es va beneir? No. El bisbe va dir, mentre jo sigui viu, aquí ningú dirà missa. I així va passar. Per tant, es va estrenar l'urbanització, els primers urbanitzadors hi varen anar, però no podien anar a missa. On anaven? I m'han comptat les filles dels primers urbanitzadors, aquelles excursionetes, on anaven? A la Porciúncula, a la capelleta de la Porciúncula. Que no els penses. Bé, ja puc seguir parlant tant mateix. Què poden dir les meravelles? Perquè qualcun diran que és poca cosa, i jo diré que és la primera, és l'urbanització, és el barri de Palma que té la primera associació de veïns de Palma de la història. Per què? L'any 58. Per què? Per poder contractar un garriguer. I què era un garriguer? Era una persona que guardava els xalets, perquè aquesta gent només venien a l'estiu. Aleshores, aquesta persona li pagaven, però a més feia altres feines. També quan hi havia descarregaments de contraband, ell ajudava, feia els senyals amb el llum, m'han dit. I qui era aquest home? Va uns quants. Però n'hi ha un, el de més coneguts, que era en Tic-Tac. En Tic-Tac. Què ens remet en Tic-Tac? A un hort de les cadenes, que en Tic-Tac, després va ser mestre Pau Rivero, ara és un hotelarro impressionant, que tenim a l'Avinguda d'Amèrica. Aleshores, el de Can Tic-Tac, en estallar la guerra, va fugir d'allà, perquè han de saber que durant la Guerra Civil, a dins Can Tic-Tac hi varen matar en Jaumot Travassos, Jaumot, conegut, era un trencador de marès, republicà, i ell va partir i el van agafar per fer de garriguer a les Meravelles. Ja es veu? Sí. Bé, ja puc canviar. Això és l'església, no? Hotel San Francisco. Pensió en Brises. Som als anys 80. Diuen que s'hi va millor, sí, no? Som als anys 80. Jo sí. Som als anys 80. Què tenim aquí? Bé, jo, com que és el meu barri, la meva zona, jo ho conec, però us ho explicaré. Hotel Luxor, Hotel Boreal, el tenis que encara hi és, amb el cafè, sí, us sona? Aquí hi havia un altre tenis. Però què és el que ens interessa d'aquí? Unes quantes coses. Què tenim aquí? Això, el que devia fer aquesta postal pel turisme no va pensar mai que qualcun iria cercar això, no la resta, els hotels. Què és això? Son Rigo. Però ningú coneixia com a Son Rigo, només els documents. En Rigo era el Bernat Rigo, Rubí, crec, Escavo Loco. Escavo Loco era un dels glosadors més coneguts del segle XX. Era del Coll d'en Rabassi, era un ferrer, és considerat l'inventor dels molins de ferro, d'acord? Però ell era el propietari, però aquí vivien els Mosca. Aleshores, això era conegut com a Camp Mosca o com a Cascavo Loco, Pescavo Loco. Per què ho dic? Perquè aquí hi ha l'Avinguda Son Rigo, que és un carrer, no és cap avinguda, però vaja, li varen posar aquest nom. Per què ho dic això? Perquè sempre, durant la meva infantesa, hi ha una gent que diu tu on vius? A Sometimes, tu on vius? A les Meravelles? On vius? A Son Rigo? No. La nostra zona és considerada les Meravelles perquè és una ampliació. Ara bé, Son Rigo, que era aquí, quan es va fer aquesta parcel·lació, li van dir plan parcial de parcel·lació Son Rigo. Però és que no és cert, perquè Son Rigo és aquest rectangle d'aquí darrere, no es veu. Era aquest rectangle. Aquesta fletxa no l'he posada jo. Era aquest rectangle. Tot això era Can Alsamora, era la partió de Can Alsamora que quedava entre Sometimes i les Meravelles. I això d'aquí és on hi havia les cases de Can Alsamora, actualment tot el Luxor. Aleshores, Son Rigo es van esbocar les cases, encara que era un xalet amb aquesta torre,
era això d'aquí darrere. I què hi tenim aquí de sa? També ha sortit una fotografia perfecta. Can Verdera, va ser un restaurant. Per què és important Can Verdera? Perquè totes les senyores, les mossones de les Meravelles, venien aquí a cercar a les vaques a beure la llet directament. Per què és important? Perquè és just al darrere de les Meravelles. Bé, res, tot això són cosetes només. Bé, important, Miquel Pellicer, carrer de Miquel Pellicer. No, això va ser un canvi que va fer un funcionari a una època determinada, no ho sé, i va canviar per Pellicer. Ell s'escrivia P-A-L-L-I-C-E, per això és Pellicer, faltava l'accent a la R. Per tant, s'hauria de canviar el nom del carrer, Miquel Pellicer. Què és això tan vell d'aquí? Can Moner. Veieu les vies del tramvia? Sí? Can Moner, 3 xalets. Es venen aquest d'aquí, Hotel Los Ángeles. Aquest es construeix més gros, no record què li diuen. Això és l'únic que hi havia entre les Meravelles i Serenal, allà on hi vivia la gent. Sí? Can Moner, Megapark. Can Moner l'any 61. Hotel Los Ángeles, perdoneu, aquí hi ha l'Hotel Neptuno, Hotel Los Ángeles, aquell xalet que no sé si era per viure-hi però van fer més gros, i això vaig llegir un dia a Facebook que era el que li deien Camper Ignasi, no ho sé. Per tant, aquesta parcel·la veig que no hi ha res, Això d'aquí, aquí no sé si hi ha aquí la línia, això és Cas Frares, la porcíncula. Molt bé. Esperau. Can Moner, els xalets són de l'any 24, 26 i 28. Perquè són 3 xalets? Perquè l'urbanitzador, també devia ser un mossón, devia ser un burgès, va decidir que hi havia un xalet per cada fill. Sometimes, van construir un xalet per cada fill de l'urbanitzador de Jaran. Molt bé. Montemar, ho dic molt ràpidament, és una urbanització, el carrer de Montemar, no sé si l'heu vist mai, és a l'Arenal de la Part de Palma, a prop de l'Avinguda Amèrica, que és un carrer que fa així i ja està, fas la volta i és com un turonet, això és Montemar. Res, molt poca cosa. Les cadenes, en Julià i en Damià Montserrat, que en Damià mort fa uns 20 mesos, crec que em va dir el germà, els padrins, el padrí seu, mestre Damià Gaspar, recordava el Pinar de Sant Sunyer, Damià Montserrat, tot allò tan gros, va parcel·lar les cadenes. L'any 27, sesión municipal permanente de este ayuntamiento en sesión celebrada el día 14 de noviembre del 1927 aprobó el proyecto de parcelación de unos terrenos propiedad de don Damià Montserrat, Gaspar amb el nom, vecino de Llumajor, titulado Los Ángeles, lindantes con la carretera del Cap Enderrocat, procedentes del Pinar de Sant Sunyer, de este término municipal, siempre que el interesado se sujete a las condiciones siguientes. Això és el document de parcel·lació de les cadenes. A partir d'aquí sorgeixen les cadenes. Una part, però, la part de la cartera militar cap aquí, cap a Can Pastilla, diríem, cap a la banda, cap a aquella banda. Però d'on ve el nom de les cadenes? El nom és més antic. El nom més antic és molt fàcil, se n'ha parlat moltíssim, és perquè hi havia el tren de Palma a Santanyí, de l'any 16 a l'any 64. Aquest tren ara tenim semàfors, però hi havia cadenes. Hi havia unes cadenes molt grosses, que a vegades havia de mestir una o dues persones per posar-les i les posaven perquè els carros no passassin. Quines hi havia? Aquí hi havia Malà Pastilla. Malà Pastilla les posava aquí al carrer de Sant Cristòfol. Sí? A les cadenes, com que aquí ja existia Serenal com a topònim, a les cadenes qui era una família que hi va anar a viure, en aquella caseta del tren que encara hi és, i com són coneguts topònim, és a dir, indret esdevé topònim esdevé mal nom, i són coneguts com de ses cadenes, l'Avi Antoni ses cadenes, etc. I encara ho són coneguts. Què més? Clar, aleshores no hi havia més edificacions, com dic, i per això va agafar el nom del lloc. Però com a contrada parcel·lada, que hi va viure molta de gent, és a partir de l'any 27, un poc abans a l'altra banda, però l'any 27. D'acord, què més? Los Ángeles és un nom que no ha prosperat gens. San Francisco sí.
San Francisco us sona? És Espil·lerí. Per què? Perquè hi havia tota la pressió dels frares. Quina pressió feien? Varen comprar tot allò quan es va parcel·lar, per tant, tenien poder a la zona i varen dir, això d'aquí es dirà San Francisco. Per què? I Los Angeles tot d'una després. Patrons dels franciscans, la Mare de Déu dels Àngels i Sant Francesc. Però per què? Perquè era una zona que el nom no estava triat. Un topònim no sorgeix espontàniament i es fixa l'endemà, no. Un topònim té un procés d'acceptació i de canvis. I això ho veurem en Serenal. Serenal ha tingut diversos noms. Aleshores, Espil·lerí ho ressent molt ràpidament. Se n'haurà de parlar una altra ocasió i m'agradaria fer-ho en Espil·lerí. Però Espil·lerí ha tingut molt de noms, ha tingut Sant Francesc, però ha tingut Estats Units. Estats Units és un nom documentat al segle XIX, final del segle XIX, quan encara no existia. No existia, però jo crec que hi havia un bar, perquè totes les teories, la gent més gran explica que aquell bar era la primera construcció, és la farmàcia que fa cap de cantó, i d'aquí venen les explicacions del topònim. N'hi ha més de topònims, no hi entraré. Però Sant Francesc, què passa? Que Franco fa un cop d'estat, i imposa els seus noms. I quins són els seus noms? Si són religiosos, millor. Per tant, Sant Francesc és el nom oficial. Ara bé, Espil·lerí és un nom que guanya molta de força. Sí? Però Espil·lerí hem de saber que ja n'hi havia un altre entre Esplà Netesa i la Creu Vermella. En aquell camí que hi ha, a l'Avinguda del Cid, hi havia una caseta, un cafè i un llogaret, com Can Alegria, un llogaret petit. Bé, tenim aquesta fotografia. El nom de les cadenes es vincula directament amb el nom de les escoles de Serenal, l'escola de la part de Palma. Això ho coneixeu, no? Segurament qualcú de vosaltres hi haurà anat, si és de la part de Palma. Encara hi és, ara és el CEPA Serenal i l'escola d'adults, això és el mateix. I això de... no sé com es diu ara. Bé, aquelles edificacions d'allà. Aleshores, per què ho dic això? Perquè... espera, que no m'he votat. Perquè a l'escola li varen posar les cadenes. I per què li varen posar les cadenes si avui en dia es considera Serenal? Molt senzill. Perquè en aquella època, entre les cadenes i Serenal de la banda de Palma, és a dir, entre aquell tram de la carretera militar i la plaça dels Nins, més o manco allà començava Serenal, no hi havia res. Hi havia una caseta, Can Amador Salvana, però que encara hi és, que és la floristeria Arenal, la veig allà, enfonyada al fons, de vora tots aquells edificis. La Salvana i abans ha tingut altres noms. No hi havia res, però el lloc més proper, més pròxim, era les cadenes. Per tant, l'escola li varen posar les cadenes. Sí? Però què passa? Que és la República, això. L'any 1933. S'estrenà el 25 de desembre del 33, Grupo Escolar de les Cadenes. Emili Darder, Valde de Palma, que diu que aquesta escola demana que es canviï el nom de Serenal. Per què? Perquè, citant paraules seves, rememora temps de tirania i opressió que aventurosament s'allunyen amb l'adveniment de la República. No tenia res a veure l'origen de les cadenes, però un nom que feia aquesta força, aquest impacte i òbviament no el volia. Què va passar? Que... bé, no sé si ho t'hem posat aquí. Bé, a la sessió ordinària, precisament del 26 de març del 34, un any després, s'acordà que l'escola de les cadenes es denomini Arenal, però l'ús de les cadenes ja s'havia consolidat, ja hi havia segells, etc. Aquí no ho he posat, però després, durant el franquisme, es fixa com a escola de Serenal, i després va ser un alberg juvenil del Frente de Juventudes, de les dones, de les falangistes, tot això. Com es deia? Crucero Baleares, el nom. Però vaja, sempre la gent més antiga va conegut com les escoles en plural. Era una escola mixta al principi. Jo entenc que les escoles es diu per aquest tema de que sigui mixta. Bé, aquí tenim la inauguració de l'escola, aquest senyor d'aquí, Emili Darder, tots els nins, tot això són serenalers i cadeners i pildariners. Pildariners no crec perquè ja hi havia una escola des del temps de Primo de Rivera, però vaja. Tenim unes altres cases aquí. Això jo crec que és durant la Guerra Civil, no? Jo crec que sí. Tal vegada no, però vaja, això no la pista. Veus que aquí no hi ha res? No hi ha les meravelles encara. Això em situa l'època. Què és això d'aquí? Això d'aquí és Cases Catalanes. Cases Catalanes
és una casa de color rosa damunt del carrer de Berlín, que encara trobareu a Bella Vista, i això crec que li deien Can Ros. Jo me'n vull molt, perquè Can Ros se suposa que és aquí darrere, que és l'Hotel Tívoli, per tant aquesta no sé exactament. En tot cas, això d'aquí, important, Cases Catalanes, Bella Vista, aquest xalet hi té encara la inscripció de Bella Vista, per tant és el nom d'una urbanització que el propietari Lluís Vives fa quan compra aquesta part del Pinar de Son Sunyer, o vaja de Son Sunyer, que no està dins aquella parcel·lació del 13, es fa el xalet i vol parcel·lar tot aquell triangle que ara l'estan legalitzant. D'on ve aquesta il·legalitat? Ve de... ho tinc aquí. Notarialment, el 29 de gener del 32, el plànol compta amb la referència a l'any 31, per tant l'any 31 és quan vol parcel·lar, i sense haver obtingut llicència municipal ja havia venut 10 porcions de terreny d'una extensió de 42.155 metres quadrats. Aquí començaran tots els problemes. Res, que ho sapigueu. Ell nomia Lluís Vives Seguí i ho va comprar juntament amb Mateu Safortesa. Qui és Mateu Safortesa? Va ser batlle de Palma i tenia un xalet damunt la plaça dels Nins. Per tant, tota aquesta zona d'aquí jo entenc que era el Pinar de Son Sunyer que faltava. Però vaja, no és segur. Segur és Son Sunyer. L'any 23 ho van comprar això. D'acord. Per què eren conegut com Cases Catalanes? Perquè el Lluís Vives era del Principat de Catalunya i les filles eren conegudes com Cases Catalanes, eren dues germanes i van ser més conegudes que ell. Molt bé, arribam ja aquí, a la banda de llum major. Què és això? Ho sabeu. N'hi ha que me diuen així. L'illeta dels republicans. Illeta dels republicans. Però què és això d'Illeta dels republicans? Fem un repàs. Son Sunyer, Son Sunyer, Son de Lavau, Son Verí de Baix, o Son Verí de Sallapassa, és el mateix. Aquí compren quantes parcel·les, la primera parcel·lació, totes, i l'any 1873 un grup de gent de llum major compren aquesta parcel·leta aquí i vesteixen totes aquestes cases. Veus que són moltes cases juntes. Això és una societat, fan una societat amb un reglament, que hi vaig darrere, però no aconsegueix trobar... Bé, si qualcú coneix en Damià Contestí, que és molt gran, viu a la plaça dels Pins, després que parlin jo, perquè se suposa que té el reglament de l'Illeta dels Republicans. Era un reglament amb unes normes, era una societat... Per què es deia republicans? Per dos temes. Un, perquè eren republicans. Sí? Però de quina república? Primera república, 1873. I per què es deia republicans? Perquè es va bastir l'any de la primera república, per les dues coses. I quina classe de republicans eren? Eren liberals. D'acord? No eren socialistes, no eren d'esquerres, no eren aquests republicans que entenem avui en dia, que un republicà pot parèixer que només és esquerres. No. També n'hi havia de dretes, era gent que no era monàrquica simplement, que eren de dretes. Per tant, del 1873 al 1973, 100 anys i s'esbuca. Patrimoni d'aquí, fundacional, s'esbuca. On és això? Ben a prop del Torrent dels Jueus, a la banda de Llum Major i arran de la Mà. Tenia estables, clastre, portasses i una almadrada, topònim. Tenia un altre topònim. Què és una almadrada? És un lloc per pescar, per tenir les xarxes, per tenir tot el tema del peix. A darrere, aquí darrere, hi havia l'almadrada. I era conegut com l'almadrada. I fins i tot crec que hi ha documents, ara m'ho invent, però crec que hi ha documents que diuen punta de l'almadrada, etc. Bé, molt bé. Bé, molt important, Primera República, perquè s'ha divulgat que això tenia a veure amb la Segona República i entre els comunistes i socialistes que hi havia a Serenal, i no és vera. Rotundament fals. Què passa? Que això és molt més important, és molt més que una illeta de cases. És el nom del poble de Serenal. Esdevé nom del poble de Serenal. Sí? Esdevé el nom i el trobam a mapes. Bé, ara ho explicaré. Això és Serenal. Serenal poble. Aleshores tenim Serenal geogràfic, Serenal poble. Sí? Són dos Serenals. S'ha de dir Serenal tant una cosa com l'altra. Illeta de republicans. Sí? L'excusa era quan feien l'ampliació, com una de les ampliacions, tema de costes, que això era massa de vora la mà i s'havia d'esbocar. Bé, avui en dia no es podria fer, perquè si era una construcció antiga ja entenc que s'havia d'haver mantingut.
no hi ha res que pugui explicar més aquí. Aleshores, no tinc l'any. Tenim, que era el nom per extensió. Aquí, perfecte. Mapa del 1896. Camp Pastilla, ja era la taverna, ja tenia la taverna. Veus això d'aquí, camí de Camp Bogueta, cases, Casa Escanyat, la vinya, tot això és aquí la sortida de l'autopista. Tenim, aquí no hi ha les cases, segurament és això, les Fontanelles, Playa del Arenal, això és preciós, Sonsunyer, i aquí Estados Unidos, és aquell mapa que hem dit. Sonsunyer, Possessió, Estados Unidos, Espilderí cau aquí. Jo no ho sé, però en tot cas és molt interessant. Can Conquet, la Llet Major, la Cova d'Andorí, Los Republicanos. Això és l'illeta, segurament. Això és el que estava construït. Los Republicanos, 1896. És el nom del poble, ben igual que Can Pastilla és el nom que rep. S'arranjassa aquí dalt, eh? 1932. Illa de Galera, Camp Pastilla, Playa de l'Arenal, Torrente dels Jueus, Punta Arenal, Caceria dels Republicans, Llogaret dels Republicans, Canteres, Sant Maria, no? Sant Maria, Bellavista per les reses cadenes, Sant Sunyer aquí, Sant Om, Sant Enllaça, Sant Oliver, Sant Banya, Sant Sant Joan, sí? Que m'he votat. Bé, abans d'explicar això, tenim que trobant com a republicans en un plànol començat el 1880 i publicat el 1895, no és aquell, posa un altre que diu los republicanos, el 1900, republicans el 1905, que seria el republicà el 1917. Per tant, se segueix. Què passa? Que de la mateixa manera que les cadenes no agradava per la república, als republicans agradava molt entendre la raó de la segona república. Aleshores, a tots els mapes d'aquesta època, com aquell del 33, que és un mapa d'un congrés de metges que es va fer, no sé on es va fer, però un congrés de metges catalans, es diu Caceria dels Republicans, òbviament. I a més d'això, llegesc, hem pogut recollir oralment l'ús d'aquest nom gràcies a Guillem Pérez Crespí, que va morir també fa un any o així, Santa Eugènia va néixer el 31, que d'infant i jove hi feia una excursió un pic a l'any des del seu poble. Des de Sant Eugeni venien en bicicleta o en carros, ell en bicicleta, i s'aturaven a l'hotel Maravillas a fer la menjada. Mo mare sempre li deia els republicans referit en el poble de Serenal. Per tant, tenim documentat no només mapes, sinó que la gent el deia. No és una cosa només escrita, sinó que la gent deia vaig en els republicans, som dels republicans. Quan dèiem Serenal i res més, es considerava tota la playa, sí, així com ho diu. Si volien especificar, o Serenal de la Síquia, perquè anaven per la Síquia, ells, des de Sant Eugeni, o Serenal de Sonsunyer, encara deien Serenal de Sonsunyer, no han documentat des de l'edat mitjana, com a nom de Serenal. Serenal de Sonsunyer se deia molt per voler dir mitjan playa, diu, encara no existien les meravelles, xerraven de les meravelles nosaltres. Per tant, no deien Serenal de les meravelles, sinó que deien Serenal. Què passa? Franquisme l'any 39 i dic, la desaparició d'aquest nom per al poble no fou fortuïta i tot i que no ens consta cap document entenem que vengué donada per la victòria feixista de la guerra, de tal manera que pervisqué només com a nom de l'illeta dels republicans. I va i s'ha conegut i tota la gent que fins l'any 73 ho ha conegut com Illeta dels Republicans, que és ara un carrer. És l'aturada de taxis, si no vaig malament, on hi ha l'aturada de taxis era aquí. Molt bé. Bé, tenim aquí... Bé, abans d'arribar aquí, un tema, una apreciació lingüística. El gentilici de Serenal, serenaler. No arenaler, serenaler. Sí? Paral·lelismes, serenjasser, serenjasses, sorterrí, de sorta, per fer mig, i sillot, silloter. És una, això se diu una pròtesi, és lingüística. Res, és un exemple de com un article es pot aferrar al topònim a la creació dels gentilicis. Ho dic perquè està bé reivindicar serenaler, és una cosa guapa i jo trobo, i a més, en Francesc de Bosch i Moll batia les formes populars dels gentilicis com a bones. Ho dic perquè no hi ha cap normativa establerta a l'Institut d'Estudis Catalans per dir els gentilicis com han de ser. Només hi ha una llista oficial de gentilicis que són de toponimi major. Palma, Llumajor, etc. Per Serenal no existim.
Ho dic perquè hi ha hagut una tradició, una certa tradició dels anys 80 d'escriure arenaler. No fa cap falta, només ho comento. Molt bé, tenim els torrents, un parell de topònims interessants. Torrent dels jueus. Què passa amb els torrents? Que el torrent té ramals, té moltes branques. Aleshores, el torrent de Can Peixet és el torrent dels jueus i el torrent de Son Garcies és el torrent dels jueus, perquè és la desembocadura. Torrent de Salgar, torrent del Saluet. Torrent de Salgar. El torrent es digué Salgar perquè en aquell punt s'hi acumulaven tantes algues que s'hi podien caminar per damunt. Això és molt important. Això ha ocasionat molt de problemes als pescadors. Camí de Salgar. Llumajor es connecta directament en Serenal a través d'aquest camí que deu el nom al torrent. L'escola Salgar del nom per això mateix. Quan es fa la connexió entre Serenal i Llumajor i a partir d'aquí tota la gent ve a viure a Serenal és quan es fa el camí de Salgar. Com es coneix ara? Carrer de Sant Cristòfol. Segueixes fins a Llumajor, camí de Salgar. Per què? Perquè arribava a Salgar. Sí? Altres topònims interessants. Bé, torrent de Sant Verí, del pont de les Set Boques, torrent del pont de les Set Boques, diu aquí, és exactament el mateix. El torrent de Salgar, del Saluet. Del Saluet no... Bé, el torrent del Saluet explica... No, aquí encara no. El torrent del Saluet explica que aquest nom tan especial, tan que vol dir Saluet, han de saber que n'hi ha un altre Port d'Andratx i a diversos indrets entre Santa Margalida i Artà. I com a paraula viva designa un renou insistent, això és un saluet. Diuen, pot ser una proposta etimològica que ve de ara no sé quin és el nom, però del murmuris que fan els musulmans quan preguen, quan resen. Sí? I d'aquí ve un renou insistent. En tot cas és un topònim marítim. També n'hi ha a les Terres de l'Ebre, en Posta, l'Aluet. De tota manera, aquesta S es considera que no és un article, que ja ve amb aquest nom. Bé, altres topònims. El Clot de l'Infern. Ja és una cosa que em va fascinar quan vaig conèixer, perquè clar, ja vivia les Meravelles i per aquí trascava molt poc i no sabia que el llit del torrent dels jueus es diu el Clot de l'Infern. Bé, no és un nom tan especial com pareix. Els noms esotèrics són universals, hi ha de tot, el dimoni, jo què sé, ara m'ho cap d'inventar aquest, però n'hi ha de tot, tant per Déu com per dimoni, tant per infern com pel cel. A Mallorca hi tenim enregistrats 56 inferns, entre ells Clot de l'Infern, el Gaida, Calvià, Inca, Llumajor, n'hi ha dos i no són aquest nostre, a Pollença, Sant Joan, Selva, etc. Senzillament és un clot. Com que és un clot, es pot dir popularment que surti aquella idea de que arriba a fil d'infern, i d'aquí ja està el topònim. Res, que ho sapigueu, que no és tan especial, però no és tant, això no ens el fa nostre. Bé, queda molt poquet. Sant Verí de Marina. Sant Verí Nou, Sant Verí Vell. Sant Verí Vell, com ho coneixem ara, a partir que va sortir Sant Verí Nou. Però què és això d'aquí? Sant Verí de Marina, l'Arenal, Sant Verí de Marina. Això és el plànol de la parcel·lació. Aquesta forma és ben característica per entendre-ho damunt un mapa. Això és el que coneixem com a Sant Verí Vell. D'acord? De tota manera, hi havia aquest tram d'aquí, no sé, comença aquí, però no sé si arriba fins aquí o si només fins aquí, era el tram primer que es va parcel·lar al principi de tot, segle XIX, i d'aquí van sorgir les cases de Cas Sant Joanès, Son Grauet, etc. D'acord? Sant Verí de Marina, què tinc apuntat? Aquí va sorgir Cas Sant Joanès, que es van construir entre l'any 14 i l'any 27, perquè eren estiuetjants, unes famílies de metges, etc., de Sant Joan. Son Grauet, perquè el propietari tenien a veure la possessió de Son Grauet Llumajor, no sé exactament on està ubicada, però té a veure amb això, no és que fos una possessió Son Grauet, però té a veure amb això. I Grauet és Garauet, complet, una síncopa que es diu, Grauet i de llinatge Garau, que també és de mal nom, Garau, Llumajor. Molt bé. Son Grauet és de l'any 4 a l'any 9, es va fer. Gabriel Alomà, l'arquitecte, avinguda Gabriel Alomà de Palmes, coneixeu, ha projectat l'any 59 el pla urbanitzador definitiu de 24 hectàrees que s'anomenava Ciutat Jardí de Sant Verí de Marina. Enteneu que és la Ciutat Jardí ara, és un projecte d'urbanització, o senzillament Sant Verí de Marina, i que s'aprovava el 31 de març de l'any següent. Aquesta urbanització fou coneguda popularment com Sant Verí,
Molt bé, però avui en dia parlant de Sant Verí referit d'aquí cap aquí, però és que Sant Verí és des del torrent dels Jueus, un poc més, des de després del carrer Marineta, fins on vulgueu, perquè s'estén molt i per amunt, és a dir, tot el que està edificat ho és. Per tant, hem d'entendre que Serenal, ara mateix som a Sant Verí. Sí? Vinga. Sant Verí nou es va fer entre el 85 i el 87 i a partir d'aquí ja ho he dit un parell de vegades que esdevé la diferenciació entre Sant Verí vell i Sant Verí nou, però vaja, es pot dir com sigui, però s'ha de saber que el nom era Sant Verí de Marina. Aquí hi ha una, no és exactament aquí Salgar, però aquí això és un algar. Què és un algar? És la forma, m'aproparé més, és una forma medieval, no sé si queda cap sector del domini lingüístic que diguin algar en va, avui en dia diríem alguer, no? Però antigament es deia algar, en va. Aleshores això és un algar, és un alguer, un lloc on hi ha moltes algues. Més o manco era més cap aquí, però vaja, en aquesta fotografia que hi veiem aquí, Son Grauet. Aquesta casa encara hi és. Aquesta fotografia dels anys, jo crec que 30, però no ho sé. La veritat és que no ho sé. Però vaja, si fa no fa 20, 30, 40 es veia exactament igual. Tenim aquí Cap Sant Joanès. Cap Sant Joanès va començar així, veig la diferència de color. I després va pujar aquí i després cap aquí. Una casa que van ser moltes de juntes. Això Cap Sant Joanès, encara hi és Cap Sant Joanès. L'any 61 arribam a Serenal, aquelles fotografies aèries de Rodríguez Escalona, que hi tenim el mollet fet, el nàutic fet, dels anys 50, 56 crec, i això d'aquí és l'entrada del torrent del Saluet, veig que està totalment reblit. Aquí hi havia l'alguer, aquí m'han contat la gent que hi caminava per damunt, no fa tant d'això. I això, moltíssimes de les notícies del principi del segle XX són per acondicionar el Puerto Refugio de l'Arenal, que és això. Molt bé, Cap Sant Joanès, Sant Grauet no sé si surt. No, veig aquesta forma d'aquí, ja està feta. Sant Verí de Marina, sí? Aquí hi havia les cotxeres del tramvia, Hostal del Moro, Can Mataró encara hi és, ara un Espar, aquí baix. Això d'aquí crec que és Can Ordina, si ho dic bé, són xalets importants. Aquest d'aquí, importantíssim, l'única fotografia que ho tenim, això és Can Ateo Martí, que ara David Ginart ha fet un llibre sobre ell, comunista, va ser dels primers assassinats, i a més va ser el primer mallorquí en anar a la Unió Soviètica, i aquí organitzava les cooperatives de trencadors, etc. Important que es veu molt. Diuen que la torre la va fer perquè sigui més alta que l'església, que el campanar de l'església. El campanari de la torre estava allà, l'església era un campanaret que ja no el tenim, l'antic, el va esbocar una tempesta elèctrica. Bé, seguim. Ja hem acabat aquí. Bé, en aquella zona, a partir de la urbanització, hi tenim el fornàs, antiquíssim, de fa segles, no sabem, era un fornàs, un forn gros, la cova d'Ensenegar, coneguda avui en dia com la Cova Verda, la cova d'Ensenegar fins fa 4 dies. La Cova Verda, Cosme Aguiló va comentar que està posat entre els anys 50 i 60. A Can Pastilla, al Carnatge, també n'hi ha un altre que es diu la Cova Verda. Per tant, és a dir, el que vull dir amb això és que els topònims poden sorgir i poden canviar topònims antiquíssims, perquè aquest Senegar és d'abans d'existir Serenal com a poble. Bé, molt ràpid, el cap de Sorenol, important, orenol és un peix, un tipus de peix, no és ni arenal, com s'ha escrit de vegades, no té res a veure amb cap de Serenal. I la Roca dels Turistes. I d'on ve la Roca dels Turistes? La coneixeu tots, no? Davant la Cova Verda hi ha anat a nedar mai a Sant Verí, encara ben Sant Verí. La Roca dels Turistes eren uns banyistes que l'any entre el 32 i el 33 li van posar aquest nom. Eren estiuetjants de Serenal, no eren turistes com avui en dia, parlant dels anys 30, no algun turístic, però ha quedat com a Roca dels Turistes. I aquestes escaletes que hi ha, aquesta mateixa gent hi va fer amb l'escodra picant, eren trencadors i van fer les escales. Passam a la tercera part
que només és això, si estàu cansats, de la meva conferència. Platja de Palma. Què tenim aquí? Topònims geoturístics a les Illes Balears i Pitiüses. Balears, Mallorca i Menorca, Pitiüses, Eivissa i Formentera. Isla Blanca, nom de tota Eivissa. Playa de Santo Tomàs, Menorca, per mi que és una urbanització Santo Tomàs, o Sant Tomàs. Isla Blanca i Azul, Menorca. Playa de Palma, Mallorca. Badia de Llevant, en català, Mallorca. Estanyol de Migjorn, és un nom que en teoria no el vam inventar, ja existia. Cor de Mallorca, per mi que aquest era a Sencelles, el Cor de Mallorca, que s'ha fet un estudi en Andreu Ramis i un altre que no recordo que nom, i van dictaminar realment quin era el centre de Mallorca, i no sé quin era, però hi ha com 3 o 4 ubicacions tradicionals que diuen que i una d'elles és Sencelles, i crec que és aquesta. Plaies de Fornells, Menorca. Salgar, un altre Algar, fixeu-vos-hi, però aquest no és nostre, no? No, perdoneu, Salgar és nou, exacte, no és nostre. Bé, ho dic perquè d'aquí surt el famós Playa de Palma. Molt bé, l'any 64, data clau, però no la primera, data clau. Revolució turística, es canvien tots els usos de la nostra terra cap únicament a l'extern. Aleshores, a diferència de tots aquells topònims que no han prosperat gaire, ningú diu l'Isla Blanca i Eivissa, totes les administracions fins llavors s'han encarregat de substituir el topònim tradicional que és Serenal. Totes no. Afortunadament, Llucmajor fins avui dia ha conservat molt Serenal. I a més ho fan en dignitat tots els governs que hi ha hagut, i no diuen Serenal de Llucmajor, sinó Serenal, perquè el nom és Serenal, a banda i banda. Oficialment, no ho tenc aquí, oficialment hi ha llista de topònims oficials, referendats i tot això, i aprovats amb una llei, amb un decret. Aquesta llista hi ha Serenal a Palma i Serenal a Llucmajor, però només es diuen Serenal, és curiós, hi ha 2 topònims que es diuen igual, és el mateix. Bé, per què s'ha inventat Playa de Palma? Per englobar tots aquells nuclis que antigament es deien Serenal, vaig un nou nom. Per què? Perquè la força que va tenir Serenal en sa mare va tenir tanta de força, perquè era tan gran, tanta de gent, que volien crear un nou nom turístic per diferenciar allò de la resta. Però això podria ser una teoria, perquè si veus els primers usos veureu que no és exactament així. Bé, l'any 64 tenim aquest anunci que vaig trobar al diari Baleares. Aleshores Baleares era el diari del movimiento. La Asociación Sindical Playa de Palma tiene el honor de ofrecer al pueblo de Mallorca y al mundo entero la Playa de Palma, limpia y urbanizada, haciendo constar que toda ella está al servicio del público en general sin que exista un solo metro de propiedad privada. Ningú ha fet un estudi sobre l'associació sindical. Jo tinc coses fetes, però no he res publicat realment, perquè és molt important entendre qui era aquesta gent que va fer, que pretenia, perquè avui en dia aquesta gent es va transformar en Mar de Mallorca, i Mar de Mallorca enguany acaba la llicència, però ve d'aquí, ve d'aquesta època. Molt bé, aquí tenim... Bé, van d'explicar això. Topònims geoturístics és una cosa que s'inventa Manuel Fraga Iribarne, que és el ministre de Turisme aleshores, i Manuel Fraga diu, bé, supos que assessorat, es crea tota una estratègia turística, de turistització de tot l'estat espanyol, baix una sèrie de noms. Aquests noms són totes les costes. Costa Blava, Costa Azul, Costa Blanca, etc. Totes aquestes costes venen d'aquí. Hi havia costes, eren noms que a final del XIX ja començava a dir. La Costa Brava ja existia, era un topònim romà, com es diu això, de la Renaixença, d'aquella idea idíl·lica, no? I tot això venia després de les costes de Provença, que ja tenien un nom, no em recordo com es diu, però ja tenien un nom. Però bé, aquí no li posen costa perquè és molt petit, però posen Playa de Palma. Això és un problema gros, perquè Playa de Palma és tot això. Aquí, en aquest d'això d'aquí, això ho tenc aquí, això és això, aquest pamflet. Playa de Palma, aquí comencen el Portitxol,
Molinar, Ciudad Jardín, Coll d'en Rabassa, Cala Gamba, La Pineda i això és una zona de Son Caios d'allà, de Camp Pastilla, Cal Estància, Camp Pastilla, les Fontanelles, Los Tamarindos, aquesta urbanització que desapareix, que dura molt poc, Sometimes, Maravilla, San Francisco, Espilderí, Arenal, i agafa les dues parts. Tot això era una primera idea de Playa de Palma, una primera idea per a aquesta gent. Mireu aquí, això és això mateix, no? Que pràcticament agafa fins la Seu, o fins Portopí, ja no sé fins on agafa això. I aquí, això deu ser el Cap Blanc, no sé què és això. Enteneu que encara no teníem molt clar què era aquest nou topònim que començaven a imposar. Aleshores, les presento a la Playa de Palma, situada entre Camp Pastilla, això apareix talment un missatge de WhatsApp d'avui en dia, això és del 64. Les presento a la Playa de Palma, situada entre Camp Pastilla i l'Arenal. Ara ho situo així, de Finarena, etc. És a dir, és totalment una estratègia turística, i ho hem d'entendre així. Publicació de l'Associació Sindical Playa de Palma. Això ja és per acabar i veure què tinc aquí. Bé, 64, tenim la data, 12 de juliol, Baleares, hi ha aquell anunci que hem vist abans. Qui és que fa tota aquesta estratègia? És un home, que és en Pere Cabré Rodríguez. Aquest home va ser, dins del règim franquista, va estar tot el tema del sindicato vertical. Era l'únic sindicat únic. Clar, associació sindical, no hi podien haver altres sindicats que no fossin els franquistes. Però és que a més no era ni un sindicat, òbviament no era un sindicat de classe, però tampoc no era un sindicat com el sindicat vertical, era la patronal. Eren els que organitzaven aquí tot el tema dels hotels, de tota l'organització d'això. Per tant, varen ells mateixos, Pedro Cabré davant, varen planificar el nostre futur i els nostres noms. Playa de Palma ve d'aquí. Se n'ha parlat molt poc. Pedro Cabré té una rotonda a les Fontanelles, la rotonda d'allà on hi ha... No rotonda en nom, allà on hi ha com es diu? L'aquari. Aleshores, 21 de juliol, Lluís Ripoll, del 62, Arbós publica un article a Destino, una revista. Entre paréntesis quiero decir dos palabras de esta playa que ha sido bautizada de nuevo con el nombre de Playa de Palma y que es muy extensa, de arena fina y de aguas poco profundas. És a dir, un nom nou, això ho hem de remarcar molt. Bé, això ja hem parlat molt i no importa que ho digui, però s'ha de dir que l'any 62 he trobat indicis que l'any 62 ja existia i ja va començar a existir aquest sindicat, amb uns quants noms, no sé si els tenc aquí. Sí, Asociación Sindical de la Playa de Palma, l'hem vist, Asociación Sindical e Industria Hotelera de la Playa de Palma i Asociación de Industriales y Vecinos de la Playa de Palma. Però són tots el mateix. Tot això era aquest home i saber qui hi havia darrere, no? Els hotelers, però no ho sabem, és molt fosc i se n'ha escrit molt poc. Bé, aleshores tenim Serenal, Playa de Palma en dos sentits. Un, com a nom de la platja, et substitueix platja de Serenal o Serenal pròpiament amb aquest nom, i dos, com a nom del conjunt de barris al llarg de la platja, però exceptuant els extrems. Al principi, Platja de Palma és tot, és tot, Camp Pastilla i Serenal són Platja de Palma i volen substituir, sí, al principi, però després Camp Pastilla té molta força, Serenal té molta força, i quines som les víctimes? Sometime, les Meravelles, la Ribera. I avui en dia ja quasi no es fan servir aquests noms i cada pic manco per mort d'un nom que cada pic es tropitja més, sí? Bé, no hi vull incidir més. 2016 es crea Palma Beach. Ara ja no són Playa de Palma, ara no són Platja de Palma a partir del 86 a la llei de normalització lingüística, ara són Palma Beach, perquè ara uns empresaris, com en aquella època, han decidit que siguin Palma Beach. Això ve de Calvià Beach, de Melià, no sé si és Melià, però aquí no és Melià que ho va fer. Bé, no vull incidir més, ja hem acabat. Fem un repàs ràpid de les fotos i els noms. Fixeu-vos-hi, això és el mapa de tot aquí. Camp Pastilla, les Fontanelles, el Pontarró era aquí, Cas Margalida, 4 són Montserrat o Cas Morer, Can Alegria, tenim aquests topònims aquí. 7, Cana Vidriera, 8, Els Munts,
Can Mosca o Son Riego, o Cas Cavaloco, Can Alsamora, 12, Cas Frares a la Porcíncula, Pedrers de Son Sunyer, Bella Vista, tota aquella zona, els republicans era aquí, Pouet, del suposat, perquè se suposa que era el camí de Marina, com he explicat, Torrent dels Jueus, tot això, allà on hi havia aquell Pouet del segle XX, però no era aquest, sí? Etcètera. I Son de la Pau i Son Verí no surten perquè són més en fora, això és Son Sunyer. I després tenim què mapa el vaig fer per publicar quan vaig fer un article, un treball per les jornades de toponímia i antroponímia, perquè el principal problema que tenim aquí, tant de noms i tantes explicacions i tantes administracions que envien missatges, que hi ha molt d'embuix i la gent no té clar on són els límits de la nostra zona. Aleshores tenim Camp Pastilla, això seria una zona rural de Camp Pastilla, les Fontanelles, zona urbanitzada de les Fontanelles, això canviarà si ens fan Palma Springs, la Ribera, perquè la Ribera agafa tota aquesta zona d'aquí, en tot cas Margalidà, però Son Montserrat recordem que després arriba fins aquí, perquè el propietari compra fins aquí. Això és el Serral el tenim aquí, el parc de la Ribera, els Munts era aquí. Bé, aquí 4 no sé això, no. Els Munts era aquí. Això és los Tamarindos, aquesta zona d'aquí. Sometimes, això ho veiem als carrers, en la forma. Les Meravelles, però és la partida de Son Rigo, que no era Son Rigo, que era Can Alsamora, però dic de Son Rigo. Això era Son Rigo de veres, de veritat, era això. Les Meravelles original, primers carrers. Cas Frares, en l'extensió original, això quan van fer aquella Avinguda Amèrica, van enxapar per aquí i tot això s'ha urbanitzat. 9, que t'hem posat aquí. Espai d'edificacions relativament recent sense nom definit. Aquí això no és un nom, això és Serenal, però no té un nom diferent. 10, Montemar, fixeu-vos-hi en aquest carrer, però per extensió tot això és Montemar. Serenal de la banda de Palma, el poble. Les cadenes, podríem dir que era aquesta part de Damià de Montserrat, aquesta i tota aquesta és aquí on hi ha les pedreres, aquí on venien els trencadors a fer feina. Bellavista, republicans, l'illot era aquí. Arenal de la banda de Llumajor i Son Verí de Marina en la seva extensió per aquí dalt. Això realment no és Son Verí de Marina, però és una extensió de Serenal, etc. No? Tan recent que no té nom diferenciat. Son Verí 9. Quedaria el nostre espai, l'antic del segle XIX, Serenal, segle XIX, fins al segle XIII. Arenal i avui en dia tots aquests altres noms. Molt ràpid. Ho tenim aquí. Això és un vol aeri alemany del 43. Camp Pastilla, les Fontanelles de la Possessió, el camí de Camp Vògata amb els Horts, l'Estany Blanc, que arriba fins aquí, el Pont, Bar Espont, que he dit abans, veus? Cas Margalidà, les cases eren per aquí, Cas Moré o Son Montserrat, les antenes de la Costera, això ho coneixereu els més granats, era Cas Molí de Ferro antigament, es deia. Els Munts, veus això d'aquí que pareix que és una fotografia borrosa? Això són els Munts. I aquí encara no hi havia els carrers de Sometí més fets. Això és l'hort de Can Alsamora, això són les cases, que ja les hem vistes. Això vendria a ser Can Verdera, etc. Les Meravelles, el d'Iglesi, l'església, sí? Camp Moner, aquelles cases que tot això no és res, i aquí aquestes cases. Si ho veig d'en fora veig que hi ha una diferència de colors. Tu saps qui són. Ja ho sé perquè ho he mirat 3.000 vegades. Cas Frares, bé, faré molt de dia. Del 56 ja està, El 56, com han canviat? Aquí ara tenim Salines, té un altre color, s'ha urbanitzat tot això. Primers carrers de la Ribera, s'han fet les retxes. Cas Margalidà ja no hi és, són cases i això són les cases i molins, però ja no hi és. Les antenes es veuen molt bé aquí. Cas Molí de Ferro perquè les cases eren aquí, aquí n'hi havia unes. Los Tamarindos, aquí es veu, aquí ja és fet. Sometimes, ja tenim mig Sometimes fet, Can Alsamora encara hi és, és aquest carrer així de Sometimes. Tenim les Meravelles, ara he perdut. Això és l'església. Sí?
Clar, això és la part de Son Rigo, que no és Son Rigo, tot això d'aquí, no? Can Monet, aquí no sé si ja hi havia Los Ángeles i tot això. Cas Frares, ses cadenes, és això d'aquí. Veig tots aquests colors i aquestes ratxes i aquestes línies, aquests camins, això són les pedreres. Serenal de la banda de Palma i serenal de la banda de Llumajor, amb una pedrera ben grossa del dit l'Hort de Sant Verí. Això és el nostre espai. Molt bé. Bé, conclusions. Amb aquest treball íntim i introspectiu vaig començar a conèixer un territori que m'era pràcticament desconegut, malgrat viure-hi des que vaig néixer. En 7 anys he trescat per tots els racons, he parlat amb tothom que he pogut i he llegit sense aturar-hi per comprendre que la terra que trepig té l'acumulació de segles, històries i vivències darrere. Qui digui que Serenal comença amb el turisme està ben equivocat. Sovint això és l'excusa perfecta d'aquells que justifiquen la poca afecció a un territori tan malmenat com el nostre. Perquè, diguem-ho clar, quan deixant de ser el centre de vida dels nostres carrers, quan un territori es dedica a mida i a gust de l'extern, per estimar-lo requereix molt d'esforç i paciència, sobretot pels que no hem tingut la sort de viure-hi quan els veïns érem els protagonistes de tot el que hi passava. He pogut constatar que abans de turistitzar les nostres vides, aquí hi havia moltes històries de vida que varen escriure per a la posteritat. Entre moltes altres coses, els topònims que avui coneixem en Pram i dels quals us he parlat. I és tota aquesta vida la que m'ha fet no aturar de trescar i gratar fins trobar l'ocre del nostre marès. Un marès avui tal vegada ennegrit o fins i tot apedaçat en ciment, però sempre ennegrit perquè pega l'aire i el marès torna negre. Apedaçat en ciment, però sempre present i constant a cada observació que he fet. Els més savis de la nostra contrada, entre els quals vull destacar els bons amics Pau Randé, Pau de Bonança i Martí Goixo, m'han explicat pacientment que era tot això quan eren joves i m'han donat la clau per entendre, respectar i estimar Serenal en el sentit més extens del topònim, de punta a punta de la platja i cap a l'interior. La documentació històrica ha servit realment com a acompanyament d'aquest procés, però no n'ha estat la base més sòlida. Som conscient que he fet una xerrada molt densa, i ho he fet per 2 motius. Un, perquè la nostra història és densa, i 2, perquè no tens remei. I tot em sembla interessant de contar, sempre. M'agradaria de tot cor que més gent comenci a veure Serenal d'una altra manera, en positiu, amb arrels i la saviesa d'entendre d'on venen uns noms que ens acompanyaran per sempre. Vendran temps millors i aquest temps els construirem nosaltres. Molt d'anys i bones festes de Sant Cristòfol.